Les escoles de primària de l'Escala i d'arreu del país obren avui el procés de preinscripcions per a nous alumnes, un procés que estarà obert durant una setmana i mitja fins al dimecres 24 de març i que, com l'any passat, s'haurà de complir de forma telemàtica. Dissabte passat i l'anterior, les dues escoles obrien portes dels centres a pares i mares de nous alumnes per ensenyar-los les instal·lacions i explicar-los detalls del projecte educatiu de cada centre. La de portes obertes de l'Escola Empúries es va fer aquest dissabte. Es van fer fins a 4 grups, amb 10 pares en cadascun d'ells. Carme Pérez, directora de l'Escola Empúries. Poden veure diferents propostes per les aules que van passant i crec que entre aquestes portes obertes i el vídeo que van penjar a la nostra pàgina web crec que s'emportaran una imatge del que és l'Escola Empúries. Se'ls va acompanyar per les instal·lacions del centre, es començava per l'aulari d'infantil, on se'ls projectava el vídeo pensat per explicar el projecte del centre. Seguien pel pati, parant una atenció especial a l'hort de l'escola, i acabant després per les instal·lacions de l'edifici històric. Tot plegat per ajudar-los a formar-se una imatge completa de l'Escola Empúries. El que s'han d'emportar de l'Empúries jo crec que és que treballem molt per potenciar l'autonomia del nen, que treballem amb una funcionalitat, amb uns objectius, amb que el nen sigui ell el promotor del seu aprenentatge i que el nen vingui content a l'escola. Que sigui feliç, perquè si és feliç, aprendrà. Dos pares com el Graviel i en Sebastián sortien de la visita convençuts de la qualitat dels serveis i del model educatiu de l'escola. Bé, m'ha agradat molt, és una cosa que no... Feia molt de temps que no entrava en una escola i m'ha agradat molt veure els canvis que hi ha respecte a el que hi havia estat visquent. M'ha agradat molt que totes les aules, el pati, els hi donés la llum a totes les aules. Això és el que m'ha agradat més. Després, totes les taules individualitzades han desaparegut, són taules més grosses i, per tant, tots poden treballar juntament en la mateixa taula i, per tant, col·laboració entre ells. Bueno, primero que todo, yo soy argentino, entonces la diferencia que hay entre una enseñanza aquí y la enseñanza que allí es muy grande y bueno, y lo que quería destacar también es que cada niño puede desenvolverse sobre todo en lo que mejor se le dan las actividades, no está obligado a seguir un parámetro directamente. Y a mí me gustan también los espacios exteriores, la verdad que eso es muy agradecido para los niños. Escola Empúries aquest dissabte passat i Escola l'Escolapi el dissabte anterior, doncs, han obert els centres als pares que ho han volgut i plantejar tots aquells dubtes que tinguessin. I avui, ja amb tota la informació al seu haver, poden formalitzar el tràmit de preinscripció. Això sí, aquest any, com l'any passat, s'ha de fer de forma telemàtica. Carme Pérez. Les preinscripcions són telemàticament, hi ha uns passos a seguir, però si alguna família, pel que sigui, no se'n surt, que truqui a l'escola, intentarem donar un cop de mà, però tot i intentar-ho per telèfon i veu que no pot o que té algun problema, i demanant cita prèvia, hem habilitat el 17 i el 23 a la tarda per ajudar-los de manera presencial. Que si necessiten qualsevol cosa, que truquin al telèfon de l'escola, que ja surt a la nostra pàgina web. En el cas de l'institut, el calendari és una mica més apretat. Les preinscripcions s'obren demà passat, dimecres 17.